Hola, sóc la Marina Guinart d'Espanya, el meu tutor és Wilson Jacobo i exposaré el treball que s'anomena l'ensenyament secundari a la Gran Bretanya. Bueno, jo amb el meu treball m'he proposat uns objectius que són quatre. El primer és constatar el funcionament i l'organització que s'aplica a la secundària a la Gran Bretanya, valorar els resultats finals que obtenen els alumnes, exposar les diferències del sistema educatiu entre les diferents zones de la Gran Bretanya i tenir consciència de la diferència que hi ha entre l'ensenyament secundari espanyol i l'ensenyament secundari a la Gran Bretanya. Primer de tot, explicaré el funcionament de l'escola secundària a la Gran Bretanya. L'escola secundària a la Gran Bretanya comença quan l'estudiant té 11 anys. Aquest sistema inclou de 9 a 10 matèries per any i per passar al següent any o cicle has d'haver aprovat totes les assignatures. Quan l'alumne està realitzant l'últim any de la secundària, és obligatori cursar un examen anomenat Certificat General d'Educació Secundària. A la Gran Bretanya, els cursos se'ls anomena Key Stage. La Gran Bretanya també té un pla d'estudis. El pla d'estudis involucra matèries obligatòries i matèries optatives. Les matèries obligatòries que es cursen a tots els cursos són anglès, matemàtiques i ciències. I les matèries optatives que es cursen a tots els cursos són informàtica i educació física. Per altra banda, a tots els cursos, bueno, a tots els Key Stage, menys a la Key Stage 4, es cursa art i disseny, disseny i tecnologia, geografia, història i música. I ciutadania i llengües es cursen només a les Key Stage 3 i 4. Els resultats de la Gran Bretanya es fan amb diferents formes. Primer de tot, es fan uns exàmens per determinar la valoració internacional dels alumnes, anomenat informe PISA. L'informe PISA es basa únicament en la lectura, les matemàtiques i les ciències. Aquest examen té una durada de 2 hores i es cursa cada 3 anys a tots els alumnes de la secundària. Les matèries cursades durant l'educació secundària es puntuen amb lletres i no amb nota numèrica, excepte a Escòcia. El GCSE es puntua amb lletres i si un alumne no es presenta, se'l puntua amb una F. Escòcia puntua del 0 al 100%. Ara us explicaré les diferències educatives entre els diferents territoris de la Gran Bretanya. Primer tenim Anglaterra i Gal·les. En aquests llocs, a Anglaterra i Gal·les, l'escolarització és obligatòria des dels 5 anys fins als 16. Per entrar a l'escola secundària no es tenen en compte les capacitats o aptituds dels alumnes, excepte en alguns casos que s'han de cursar uns exàmens especials per entrar a segons quina escola. Segon, hi ha Irlanda del Nord. L'escolarització obligatòria comprèn dels 4 als 16 anys i s'imparteix entre escoles primàries i secundàries. I, finalment, Escòcia. L'escolarització és obligatòria i es divideix en fase primària i la fase secundària. La fase primària va des dels 5 fins als 12 anys i la fase secundària va des dels 12 fins als 16. Es divideix en 3 etapes. De P1 a P3 és l'etapa d'educació primària. De P4 a P5 és l'etapa mitjana. I de P6 a P7 és l'etapa primària superior. Següentment, us explicaré les diferències entre l'ensenyament secundari espanyol i el de la Gran Bretanya. Per millorar el rendiment educatiu a la Gran Bretanya es van fer 2 propostes. The Literacy Hour, l'hora d'alfabetització, i de Numeracy Hour, l'hora aritmètica. El sistema educatiu britànic s'organitza en Key Stage i Years, depèn, Core Subjects i Foundation Subjects. La metodologia educativa a la Gran Bretanya és molt organitzada i consta de detalls que ajuden a una planificació excel·lent.
La metodologia educativa espanyola no és tan organitzada i la planificació no és gaire gran. En canvi, a l'estat espanyol, l'organització és molt diferent, ja que, com us explico en el treball, un dels exemples més destacats és que a la Gran Bretanya doncs, hi ha un ajudant per cada professor, cada classe ha de tenir les portes obertes, es fan moltes activitats perquè els alumnes tinguin interès en les activitats. En canvi, en l'estat espanyol això no es veu. Hi ha moltes diferències que ja s'explica en el treball i que realment són molt importants. Definitivament, les conclusions del meu treball són que l'educació secundària a la Gran Bretanya és més efectiva perquè està més organitzada, està més ben planificada i hi ha més ajudes als alumnes, tant en tema material com en tema personal. Els resultats obtinguts a la Gran Bretanya són més alts que a l'estat espanyol. Com hem pogut veure, i com podrem veure en el treball, a la Gran Bretanya hi ha un 9% d'alumnes que no passen de les 3 proves, dues d'aquestes 3 proves. En canvi, a l'estat espanyol hi ha molts alumnes que no estan preparats per passar aquestes 3 proves. I, per acabar, la motivació cap als alumnes és més gran a la Gran Bretanya, ja que els professors posen uns objectius que fan que l'alumne tingui més motivació a l'hora d'entrar a classe i de participar-hi. Finalment, també entra l'apartat de conclusions. Aquest treball no ha sigut gens fàcil per mi perquè és un treball que costa molt trobar informació. Quasi tota la informació és en anglès i bueno, l'idioma no el porto massa bé, a l'anglès. I bueno, al final m'he pogut apanyar com he pogut. Al final el treball m'ha acabat agradant, que pensava que no m'acabaria agradant, i he pogut omplir les pàgines necessàries que m'ha costat molt, i al final ha sigut un treball molt productiu. Moltes gràcies i espero que us agradi.